Si a l'escola volem estalviar, junts haurem de col·laborar. Si el gas volem racionar, els fogons encesos no hem de deixar. Gas estalviaràs amb més calefacció, això reduirà la contaminació. A part, l'aigua és un bé especial. Recordar, l'aixeta de tancar. Això continua, no hem acabat. La llum encesa no hem de deixar. A més, l'energia hem de reduir per a la que sobre poder-la compartir. El planeta cuidarem si energia reduïm. Així estalviarem i un problema extingirem. Així acaba el nostre rap. Espero que us hagi agradat. Recorda sempre en el teu cap reciclar i reutilitzar. Els alumnes del Bernat Artola estem conscienciats amb tot allò que us hem contat. Anima't i fem realitat La sostenibilitat!